El fesol del confit és un llegum típic de la zona de l'Alt Palància que destaca per ser molt cremós, suau i saborós. Potenciar el seu cultiu és l'objectiu del grup de millora de varietats tradicionals d'hortalisses valencianes pertanyents a l'Institut Comap de la Universitat Politécnica de València. Actualment la cultiven quatre llauradors amb fins comercials, és a dir, no és només per autoconsum, i la cooperativa de Viver o l'Eicla Serrana de Viver ha fet una tasca important en els últims anys centralitzant la producció i intentant obrir un mercat, intentant que aquest producte se, se consolide en el mercat. Des dels de seus laboratoris, els investigadors del Comap treballen per rellençar aquest llegum i posicionar-lo com un producte de qualitat, oferint informació de gran interès per als agricultors. Veure quins factors poden limitar la rentabilitat, com malalties, enfermetats. Després eh, estem a punt de crear una associació de productors a l'Ubia de Confit per a pues, mitjançant aquesta associació puguen captar subvencions per a investigar en més coses, centralitzar la producció i la comercialització. Des del Comap UPB i la cooperativa Oleícola Serrana del Palància s'ha desenvolupat també un reglament de qualitat per al fesol del Confit. Primer pas per a aconseguir la marca de qualitat Comunitat Valenciana. A més, impulsaran també l'Associació de Productors i Comercialitzadors del Fesol del Confit. Distints objectius que van tots en un mateix camí de treure informació que permetís que els llauradors consolidar el seu cultiu i, i, i fer-lo pues, doncs, més rentable i a banda posar en el mercat com un producte diferencial de qualitat. El projecte, finançat per la Conselleria d'Agricultura, s'emmarca dins de l'objectiu general d'aquests investigadors per recuperar varietats hortícoles valencianes de gran tradició. La filosofia és, com has dit, recuperar productes agraris valencians que d'alguna manera es caracteritzen per ser varietats que estan en perill de desaparició o que siguen varietats superconegudes i que han tingut una importància econòmica gran en el passat, Pues Ara en menys i volem recuperar-les i consolidar-les. La tomata de penjar d'Alcalá de Chivert, el meló d'Ordontinyent el nafi de la Yesa són uns altres dos productes en la revalorització dels quals treballen també des de l'Institut Comap de la Universitat Politécnica de València.